La readaptació físico-esportiva és l'última fase de la rehabilitació d'una lesió. Posarem en marxa l'activació general i específica tant a nivell cardiovascular com a nivell articular, lligamentós, tendinós i muscular. Totes aquestes sessions seran analitzades de forma individualitzada per poder planificar correctament les càrregues de treball, buscant sempre la millora en la resistència, la força, la potència i la velocitat. Tota aquesta progressió amb el mètode ens durà a resoldre la lesió i, molt important, no posar-se mai terminis en el temps de la recuperació. Respectar i escoltar el rellotge biològic intern de cada persona serà la clau de l'èxit de la recuperació. Els treballs de readaptació els durem a terme en diferents llocs i diferents superfícies naturals. Una bona progressió del treball seria iniciar dins de la piscina, un treball aquàtic per millorar la mobilitat articular, i després començar a fer caminates progressives en diferents superfícies de recolzament per millorar la propiocepció natural. Tot això ho podem treballar dins dels camps de golf, camps de futbol, camins de bosc, rieres, dins de la muntanya amb canals i finalment treballs a la sorra de la platja. Per acabar finalment amb els treballs tècnics en pilota en el camp de futbol i així poder incorporar el futbolista finalment amb el seu equip i poder tornar a jugar al futbol amb les màximes garanties d'èxit.